Benvinguts i benvingudes al 5è programa de Ràdio Campus. Avui vos acompanyarem i som Patxi, Àngela, Carlos, Nacho, Òscar i jo, Pau. Vos passem a Patxi i a Àngela en les notícies del matí. Bon dia! Aquesta setmana farà molta calor, però podran caure poques gotes. I així, ara li passem a Patxi. En les notícies, segons encierro de Sant Fermín, primer ferit per asta de bou. I ara vos passe a Carlos, que vos va ensenyar un grup tot guapo. Bueno, el grup que jo vos vaig a presentar es diu Lornasor, és una banda de deathcore metal i, bueno, anem a sentir-los un poc. Els seus integrants són Will Ramos, que és el cantant, Andrew O'Connor, que és el guitarra, Tom Morello, que és el... Hòstia, m'he equivocat, que és Tom Barber. Pero bueno, igual, que no ho saben. Tom Barber, que és el guitarra i el que també fa les veus, Austin Archie, que és el bateria, i Adam D'Amico, que és el guitarrista i el solista. Com a cançons que li poden agradar a qualsevol, que li agrade este estil de música, poden ser To the Hellfire, Into the Earth, el Pain Remains, el 1, el 2 i el 3, i Oblivion del nou àlbum que trauen este 2025, que es diu I Feel the Everblack Festering Within Me. I ara done pas als guapos de Nacho i Òscar, que mos van a dir uns pocs xistes. Què li diu un jardiner a altre? Disfrutem mentre podem. ¿Cómo se llama un campeón de buceo japonés? Toco fondo. Y el subcampeón, casi toco. Al meu fill li han posat ulleres. Ulleres? Quin nom més raro. Papá, ¿los vampiros existen? No, hijo, son cosas del cine. Menos mal, porque hay uno chupándole el cuello a mamá. I ara anem a donar pas a Carlos amb el consell del dia. Bueno, el consell del dia, ni més ni menys, aneu tots per la sombra. I ara vos passe a Patxi, a Àngela i a Pau en el final. I així s'ha acabat el 5è programa de Ràdio Campus. Gràcies per acompanyar-nos.